Els espais educatius d'entorn, la mateixa paraula ho diu, concepte educatius i concepte entorn. Tenim una sèrie d'infants i joves a les escoles de Reus i quan s'acaba la classe hi ha tota una sèrie d'elements que pensem que és molt necessari que els posin, diguem-ne, en contacte amb totes unes altres activitats, unes altres qüestions educatives, però fora del que seria purament l'horari escolar i diguem-ne, l'expedient, el currículum acadèmic. I en aquest sentit doncs, existeixen els plans d'entorn al conjunt de la ciutat de Reus, que n'és pionera. És una eina de treball en xarxa entre l'àrea d'educació i de diferents entitats i col·lectius de la ciutat que comparteixen un fet comú, que és treballar per l'educació en el sentit més ampli de la paraula. És una manera de posar en contacte els centres educatius amb les diferents entitats i associacions que tenen, mai tan ben dit, en el seu entorn, per tal que puguin compartir activitats. L'objectiu principal en el CAU és que els nens siguin protagonistes de tot el que fem, que ells mateixos es planifiquin les feines, les tasques, es sàpiguen organitzar. També treballem els valors de la natura, el respecte cap als altres i cap a l'entorn i una mica el saber treballar en equip, no? També és molt important per nosaltres. Intentem aportar-los tots els coneixements bàsics, això sí, sobre el món de la ràdio, de com comportar-se davant del micròfon, com preparar un programa de ràdio, de quina manera serà preparar una entrevista, un guió, una escaleta, perquè després, al final, aquests alumnes facin un programa de ràdio. Estem fent un programa que es diu TDT i és tot de tot. Jo estic fent una part que és d'actualitats de l'estiu, els concerts, les activitats de campus i resta de coses que es faran aquí a la província de Tarragona. Jo faig la secció sobre música, presento un tema musical. Fem una part de cotilleo i una altra part de queixes, ens queixem del que no ens agrada de l'institut, dels professors, de les instal·lacions, diferents coses. Sí. Els plans d'entorn, en el seu naixement, el que intenten és que en aquells llocs on hi ha molta població vinguda de fora hi hagi, a banda de l'escola pròpiament dita, com he dit anteriorment, altres elements d'identificació amb la societat, amb la ciutat, amb l'educació i fins i tot intenten tenir una visió compensatòria d'aquells alumnes que puguin tenir en les seves llars més mancances, més precarietat de cara a l'estudi, tenir les coses a punt, els espais. Per exemple, l'estudi assistit és una de les principals actuacions, continua sent un eix troncal de les activitats dels plans d'entorn. Però, a mesura que això s'ha anat ampliant, han anat sorgint noves qüestions que afecten el conjunt de l'alumnat. I, de fet, la normalització d'aquests plans estaria basada precisament en que a uns per unes causes, als altres per les altres, a tothom li complementés i donés noves oportunitats educatives. El bàsquet és un esport com molts altres, però nosaltres vam pensar que aquest fomentava la participació, la implicació, el treballar en equip. Pensem que l'esport serveix per transmetre valors que ens interessen com a escola i que ens poden interessar com a persones que després integraran la societat, la convivència, el respecte, el treballar junts, l'acceptar les iniciatives dels altres i saber, per exemple, encaixar una derrota, saber animar l'equip encara que no juguis. El taller de cuina intercultural tenia més que res per objecte l'apropar totes aquestes famílies estrangeres. Hi ha famílies que participen, però normalment la participació es basa en famílies que són d'aquí, no? D'aquí, que coneixen l'escola i que ja saben tot el funcionament, que és una mica el que volem reforçar en les altres famílies. Em vaig apuntar al taller de cuina perquè m'agrada i perquè era cuina internacional i m'agradava la cultura dels altres pobles, de les dones que van vindre, els plats, aprendre una miqueta de tots els puestos. L'eix sempre és fruit d'una sèrie de treballs previs en els centres educatius i a partir d'aquí se generen una sèrie d'activitats que en el cas d'aquest curs s'ha ampliat moltíssim a la nostra ciutat. Pensem que fou un centre pilot en els que van començar els plans d'entorn
i que enguany hem ampliat de 7 centres de la ciutat a 33, distribuïts en 3 zones. És un treball conjunt de corresponsabilitat entre el Departament d'Educació i l'Ajuntament de Reus per fer de la llengua, l'esport i diferents activitats un eix més dins del fet educatiu dels centres de primària i secundària de la ciutat. I ara enguany, d'alguna manera, ha estat la prova de foc en el sentit que per primera vegada tots els centres, que gairebé són tots de la ciutat, no hi són tots, però moltíssims de la ciutat, han entrat de manera extensiva en els plans d'entorn. I llavors ara estem valorant precisament aquesta situació, els punts forts, els punts febles, perquè de fet no ha anat exactament igual a tot arreu, perquè teníem diferents velocitats, i el que intentem és que tothom agafi la velocitat que li sigui més adient. Enguany ara estem fent en aquests moments les valoracions per zona de cara a consolidar activitats com poden ser els dinamitzadors lingüístics, l'estudi assistit, l'esport com a fórmula també de cohesió, els horts escolars, i a partir d'aquí, de cara al curs vinent, encetar nous eixos, si cal, de manera puntual, i depèn del resultat que tinguin, poder-ho ampliar en els altres centres educatius.